La llibreria Va de Llibres ha començat una nova proposta. Cada mes s'explicaran contes, faules i llegendes pels nens petits. La primera sessió va ser dissabte. Una cua de pares i nens que s'allargava fins a creuar la plaça Sant Joan esperava, carregada de llibres, arribar fins a la taula on es trobava Jerónimo Stilton. Els que millor saben qui és són els nens. És un ratolí que viu a Recalona i és el... Ai, jefe d'un diari. Algunes de les aventures que ha viscut aquest personatge queden explicades en llibres com El descobriment d'Amèrica, però els llibres que més han agradat als nens són els relacionats amb el regne de la fantasia. Entres en un lloc que hi ha un drac que es diu el drac de colors i s'enfada amb el drac de colors. I es veu que els pares fan amics i el porta fins un lloc i una bruixa vol guanyar l'Stilton per apoderar-se d'ell. I al final l'Stilton pot guanyar la bruixa i aquí s'acaba. El regne de la fantasia, el segon el regne de la fantasia i el tercer. Molt bé. Te'ls has llegit tots tres? Sí. Quin t'agrada més? El tercer. I què explica el tercer? De què va? De que està a la dutxa, es comença a caure i es desmaia i després comença a veure el drac del Sant Martí i tot això. Els nens i nenes il·lusionats demanaven autògrafs, fotos i alguna abraçada. Jerónimo Stilton, entre la demanda de tants nens, també va dedicar uns segons a saludar per televisió de Cardedeu. Ué, que és molt maco.